Molt bona nit, benvinguts un dimarts més en aquesta nit d'Art Lib per parlar de moda i d'artesania d'Eivissa, com sempre molt ben acompanyada per les persones que més en saben de tot això. Repeteix amb nosaltres Carmen Coll, molt bona nit. Hola, bona nit. Anna Carmen, que és professora d'Història de la Moda a l'Escola d'Arts i Oficis i també presideix el comitè de seguiment d'Art Lib, que ve a ser, Carmen, qui decideix qui forma part i qui no d'aquesta família Art Lib, no? Bueno, a part de l'equip Art Lib, que també hi té molt en compte i s'ha de tenir en compte que hi ha altres criteris que ho defineixen, però bé, formen part un bon equip per definir un poc totes les línies que s'han de presentar a les col·leccions i bé, i després els dissenyadors, com no, porten la seva part creativa que és molt bona i molt positiva. Tindrem a Anna Carmen Coll per anar comentant tot el que doni de si aquest programa. També està amb nosaltres el dissenyador Tolo Crespí. Molt bona nit i benvingut. Hola, bona nit. Què tal? Que també és professor de l'Escola d'Arts i Oficis. Sí. I que, a més, va ser jurat a la Futura Art Lib 2017. Exactament. Com va ser l'experiència? Bé, molt positiva i amb molta, molta creativitat que hi havia. Perquè en Tolo d'Art Lib no en fa. No, jo Art Lib no. No. Bé, parlarem ara d'aquí un moment. Avui la nostra dissenyadora convidada és Catalina Quim. Molt bona nit. Hola, què tal? D'Eivissa Stones. Sí. I que és la responsable d'aquest conjunt. Un conjunt preciós que és, diguem que un contrast bastant fort, no? Diguem, aquesta faldilla, diguem, tan gran i tan complicada amb aquesta samarreta tan senzilla. Esa és la intenció de la marca, hacer una combinació diferent. Y en este caso hemos combinado lo tradicional, que es una nueva versión de la falda payés, junto con algunas camisetas así informales y lo típico nuestro, que son las tachuelas. Catalina, gràcies també per haver vingut. I tenim avui també a Lola Francisco, mestra artesana. Molt bona nit. Bona nit. I que fa aquestes nines precioses que tens. A veure si ens la pots ensenyar. Com les fas? Amb què estan fetes? En drap. Són de drap completament, des de baix a estar fora, tot de drap. I tot fet per tu? Sí, senyora. Anirem parlant, tenim moltes coses que parlar i Lola no és l'única artesana que tindrem avui al programa. La segona part comptarem amb Espardenyes Torres. Comencem, anem per parts i parlem d'Eivissa Stones, una empresa, una marca que porta 3 anys en aquesta família Art Lib, ja camí dels 4. Coneixem una mica millor, Catalina. Catalina Quim porta 20 anys dedicant-se a la moda i gairebé 9 sent l'alma mater d'Eivissa Stones. Una marca que, com el seu nom indica, es caracteritza per les pedres que decoren les seves peces i l'illa que les inspira. Però no només de pedres viu Eivissa Stones, milers de vidres, tatxes i estràs col·locats estratègicament per la seva dissenyadora, donen lloc a peces úniques. Estilo rockero, pero más que rockero me gustaría decir que es un estilo clásico, pero con toques diferentes, originales, y eso te convierte en algo único. Un estil informal i rocker, per això ens resulta tota una sorpresa quan Catalina es defineix a si mateixa com una persona... Muy clàssica. Muy clàssica, però també con algunas locuras, de vez en cuando. Entre aquestes bogeries es troba el viatjar sola pel món, però tornant a allò de clàssica, els teus dissenys són tot el contrari. Exactamente. Esa es la edad que siempre tuve. Soy bastante clásica, pero mis diseños no lo son. Y yo creo que ese es el lado más atrevido o diferente de mi personalidad. Com tots els inicis, el d'Eivissa Stones tampoc va ser senzill. La marca va camí de la seva quarta passarel·la Art Lib i encara que se segueix centrant en les seves samarretes rockeres i informals, en l'actualitat també treballa amb tools i fa dissenys més espectaculars. Amb tot això, Art Lib és un concepte que Catalina sap definir amb una sola paraula. Eivissa. Porque hay una mezcla de tantas culturas, experiencias, gente, personas, ideas, pero todo se combina bien. A Anna Catalina li costa trobar un somni pendent de complir, però si pogués triar alguna cosa seria... Me gustaría darme a conocer más y vestir a más gente.
Esperen que aquest vídeo contribueixi a això, Catalina. Catalina, que et conegui sí, sí. més i més gent costa, que arribar a la gent és una professió en la que costa entrar. Sí, sí, sí. Más que nada porque soy especialista, soy diseñadora y no me he especializado en lo que es marketing o publicidad. Y es un lado que me cuesta todavía. Aún estando aquí, me cuesta expresarme. Clar, i és veritat que és una feina, tot el que s'ha de fer, aquesta que comentava Anna Caterina, no, del màrqueting, al final donar-se a conèixer i ensenyar el que fas. Sí, jo crec que és primordial perquè pugui funcionar una marca, no només la part creativa, sinó que tenim tota la part de màrqueting i venda, que és complicat. Deia, parlava que era una dona molt clàssica, no, Anna Caterina? Clàssics també ho reconeixia ella mateixa, els dissenys no ho són, no, Carmen? No, de fet, seria una de les línies més transgressores que tenim dins el LIP. Però bé, la darrera col·lecció, que com bé ja ha explicat en els inicis, que és una de les faldes que tu portes, ella ha sabut combinar ben bé tot el que és història, indumentària i vicenca i donar-li un caràcter com a molt més avantguardista, com a molt més transgressor. I combina pues, tot el que serien les camisetes que també dissenya i fabrica, perquè és una de les novetats que va introduir ja la darrera passarel·la d'Alip, la fabricació sencera de la camiseta. I a part d'això, pues, després d'introduir nous teixits, nous tuls, noves musselines també que fan que sigui una prenda molt liviana i a la vegada sigui una prenda doncs, molt, molt transgressora, o sigui, clàssica però moderna a la vegada. Caterina, t'he de preguntar, i sempre ho faig pels orígens, això comença d'alguna manera, també et ve de família, no, que tenia una botiga de roba els teus pares? Sí, desde que tenía 10, 11 años siempre estuve en el mundo de moda, todo esto viene de la familia, mi madre también desde que era joven trabajó en esto. Y es lo que crecí viendo todo esto y ya forma parte de mí. I això de les pedres, Ibiza Stones al final ve a ser pedres, no? D'Ibiza, per què aquesta obsessió, aquesta passió per les pedres? Por eso mismo que hace como 20 años que vengo trabajando con las piedras y tachuelas y strass y es lo que mejor sé hacer y lo que me gusta. Hacerlo. Ibiza Stones, que és una marca, diguem, que existeix des de 2010, és el 2016 quan puja a la passarel·la. Com sorgeix aquesta relació entre Adlib i Ibiza Stones? Un dia dije, me gustaría participar en esa passarel·la que se ve tan bonita y hacerme conocer, que es la parte que estoy trabajando. Y le ha gustado esta idea diferente y rockera, y de ahí empezamos la historia. És veritat, Carmen, que és un estil molt diferent si veiem dissenys d'Antoni Bonet, de Mònica Màxim, que els hem tingut aquí al programa, res a veure amb això. Com encaixa aquest tipus o aquest estil amb Adlib? Jo crec que encaixa en la filosofia de llibertat d'Eivissa, com una illa que, com bé ella també ha dit, és multicultural, és una illa que rep i, a més, estima també els visitants i encaixa dins una línia, dins un turisme, ja que l'Ip està molt relacionat també dins el turisme, una línia d'oci nocturn que hem de comentar que, clar, molta gent viu també d'aquesta línia d'oci, DJs, tot el que són discoteques, i és ben clar que aquesta marca s'enfoca molt bé dins la nocturnitat, dins el vestit, dins els estils, dins tot el que és un look molt lligat a tot el que puguin ser les discoteques de la illa. Estem veient ara mateix imatges de la darrera passarel·la Adlib, Catalina. Com diu una Carmen, no? És veritat que són looks molt més, diguem, apropiats per la nit, no? Correcte. No sé si tu també els idees amb aquesta intenció. Sí, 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 correcto. Al comienzo la marca empezó con el tema de la música en la isla, con los DJs, con las discotecas y más enfocado a los jóvenes. Aunque ahora nos hemos, estamos ampliando un poquito más la proyección. Pero sí, esa fue la idea al comienzo de la marca, esto de la noche, la música y el otro lado de la isla. Suposo un canvi d'inflexió, la primera passarel·la Adlib, tu a l'hora de dissenyar, hi ha canvis al que estaves fent fins a 2016 i a partir de llavors? Sí, hubo cambio y eso me gustó.
porque al comienzo estaba muy enfocada a lo clásico, bueno, clásico entre comillas, clásico para mí, pero que no lo es para la gente, a lo que eran camisetas y prendas más informales, y fuimos agregando piezas diferentes, vestidos, faldas, tejidos diferentes. Y descobreixes el tul també. Claro, y últimamente el tul y el encaje me está enamorando. Sí, i veiem en aquesta desfilada, crec que és aquesta, no? Que desfiles amb Espardenyes Torres també. Correcte. Que seran els convidats del següent programa. I jo mateixa ara vaig ser calçada amb unes espardenyes. ¿Encaixan bien? Sí, porque justamente el año, pasado la temática del desfile fue tradición rebelde, que fue una combinación de la ropa típica ibicenca con toques rockeros y más rebeldía a lo tradicional. Lola, que no te pregunto, ¿qué piensas? Muy pulido, muy, sí, muy guapo. ¿Te agrada la moda? No la segueix. No la segueixes. No. En Tolo no és el cas, en Tolo si li agrada la moda. D'Ibiza Stones, què destacaries? Quina és la peculiaritat? Bé, amb el que he estat veient, pues, tot el que són combinació de diversos teixits, molt fluïts, molt sutils, quan són tot el sistema de randes, encajes i tal, en tuls, i després la combinació de metalls, tatxueles i tot això, és el que més destacaria d'ells. Doncs, Caterina, t'he preguntat, ets tu sola o l'equip és més gran? Qui formeu part de la marca? No, sola no podria ser. No, impossible. Bueno, tengo ayuda, tengo compañeras que me ayudan y siempre el trabajo es en equipo. Parlàvem dels orígens, no, d'aquella botiga dels teus pares, però tu a part vas estudiar, vas començar arquitectura? Sí, jo passé per diverses carreres. Passé per enginyeria, arquitectura, que sempre me gustó, i terminé dissenyo, con dissenyo de moda. No, perquè anava a dir jo que arquitectura també al final és de, no, construir. I, és parte de l'arte. Com dic, al final, no, quan un fa una peça, un disseny, està construint coses. És el que fa Ibiza Stones, que com dèiem, aquesta passarel·la, aquesta darrera passarel·la d'Atlit 2018 va desfilar amb les Espardenyes Torres, unes artesanes que tindrem a la segona part del programa. I parlant d'artesania, Lola Francisco és mestra artesana miniaturista, que això vol dir que fa aquestes nines, com comentàvem, aquestes nines que fa ella completament, no, de dalt a baix i vestimenta inclosa. Tot el que veus ho faig jo. Anem a descobrir un poc més a través d'aquest vídeo i després ho comentem. Lola és mestra artesana miniaturista. Barcelonina de naixement, va estudiar comptabilitat i va exercir durant 2 anys. Aviat va decidir que es dedicaria en cos i ànima al que més li agradava, fer nines. Envoltada de desenes d'elles, ens explica la seva història. Pues empecé hace unos 25 años a llegar aquí a Ibiza. Entonces yo hacía muñecas en Barcelona, pero las hacía para nenas. Entonces al llegar aquí a Ibiza pensé, pues lo mismo que hago muñecas para nenas, hago muñecas payesas. Y así empecé, poco a poco. Des de petita ja vestia les seves nines i uns anys més tard les feia senceres per regalar-les a les seves amigues i exposar-les. Va ser una d'aquelles exposicions allà pel 2000 quan... Y allí entró una señora, una maestra artesana que me vio y me preguntó, ¿tú eres artesana? Digo, no, yo no soy nada. Dice, pues tú tienes que sacarte el carnet de artesana porque esto no lo hace nadie, en fin, me animo a hacerlo. En l'actualitat, Lola és membre de la Ponència Tècnica d'Artesania del Consell i avui és ella qui visita els artesans. Me gusta porque me gusta ver los artesanos, cómo trabajan, porque llevo muchos años en la calle y veo quien dice que es artesano pero no lo es. Entonces me gusta hacerlo. Me gusta ir con los compañeros, con las chicas del Consell y ver en situ lo que hace la gente, muy bonito. Lola fa miniatures de tota mena i emprant diverses tècniques que ha anat aprenent i fent seues al cap del temps. El mateix et fa una nina hippie a la qual no li falta detall, que et fa una parella de pagesos tradicionals ibicencs calçats als originals. Me inspiro en lo que veo en la calle, los vestidos cuando veo las collas, veo los vestidos que llevan, me documenté, antes, cuando me puse a hacer muñecas me documenté, me fui a Camp Ventosa, miré libros, saqué copias.
I és que per ella l'artesania va lligada a dos objectius indiscutibles i en mai de caure. Claro, artesanía, creatividad, por supuesto. Y mucha perseverancia, y seguir, y seguir, y seguir. Home, és una feina ben polida, no? Sí, treballar sempre fent nines. Sí, és molt, molt agraït fer nines, per mi. No us coneixíeu, Carmen, no coneixies la feina que feia na Lola. No, no, i de fet me sorprèn molt, perquè també a nivell històric de moda, parlant de moda, abans que hi hagués les revistes, per exemple, la difusió que se feia a través de gravats, també se feia a través de muñeques. Per tant, la Corte de Versalles el que feien era dissenyar amb petites muñequetes i aquestes muñeques, a partir de la Corte de Versalles, se duen a diversos indrets de tot França, i arribaven a Anglaterra i fins i tot als Estats Units després. I això s'ha deixat de fer, eh? Clar, això se va deixar de fer una vegada que amb impremta varen començar a fer els gravats i després, a partir d'aquí, reproduccions en les revistes de moda. Però, clar, la primera difusió de moda se va fer a través de muñequetes. Quina és la nina estrella, la que vens més, Lola? Les més petites, aquesta mida i aquesta també. Però parlem de pageses, eh? Són aquestes les que més vens, perquè he vist que també fas nines vestides de hippie, sí, a les que no li falta sí, detall. Sí, sí, i faig gonelles, i faig la núvia, faig tot. El que passa que aquestes les faig per encàrrec. Les grosses, i aquestes són per vendre més seguit. Perquè les vens al passeig de Salamera. Estàs, no sé si és de març o octubre, pot ser? De març a octubre, sí. Allà al passeig de Salamera. Al passeig de Salamera, i després a les pobles, a les festes dels pobles, a Sant Josep, on me conviden. I dèiem abans, parlàvem amb una Catalina, de les carreres que hi va fer, tu també vas començar com a comptable, però de seguida també et vas passar en això, no? No, a mi no m'agradava estar en una oficina, a mi no. Els papers no m'agraden. Jo ja portava això de les nines des de petita, la meva mare era sastre, i vaig veure tot això i a mi m'agradava, sí, sempre cosir. Jo li feia la roba a les meves nines. Ah, sí? Tu quan ja eres petita et regalava una nina i de seguida ja li canviaves el vestuari. Sí, sí, li feia jo tota la roba, el que podia, no? I quan t'atreveixes a fer la primera nina? De dir, no només faré el vestit, sinó que també faré la nina. El cos? Bueno, jo vaig començar a Barcelona a fer nines, tot el cos sencer, però era molt bàsic, un patró molt bàsic de nina. Però amb quina edat ho recordes? 26, 25, 26, i fins que vaig arribar aquí, als 28, doncs vaig començar a fer les pageses. I és una feina que fas tu perquè li has vist fer algú de la teva família? Jo per hobby, vaig començar per hobby, com deia, regalava a les meves germanes, a les nebodes, a les amigues, a tothom. I quan ja tothom tenia nines, i ara què faig? I quan vaig arribar aquí a Eivissa vaig dir, bueno, doncs faré pageses. I na Lola, ho dèiem, també és membre, ho explicaves al vídeo, membre de la ponència tècnica d'artesania del Consell d'Eivissa. Què significa exactament això? Quina és la feina que feu? Doncs anar als tallers dels artesans i mirar la feina que fan en directe i mirar com treballen i... Els artesans que tenen ja carta d'artesans o aquells que la volen trobar? Aquells que la volen trobar. O sigui, comentaves al vídeo que al final és una cosa de casualitat, que et venen a veure i et diuen, ei, per què no ets artesana? I acabes tu decidint d'alguna manera qui serà i qui no artesà. Fixa't, que són les coses, sí. D'alguna manera una feina bastant lligada, no? La que ho comentàvem amb la Carmen. Va ser una exposició que vaig fer l'any 2000, va entrar una mestra artesana, i es va quedar així, tot en un xoc, i diu, no, tu has de fer, has de ser artesana i tot. I a mi se me va oblidar, no? I al cap de l'any me torna a trucar i diu, has fet alguna cosa? I jo, no, jo continuo el meu. No, doncs ves i tal, i així vaig començar. Una mestra artesana ha de portar ja uns quants anys fent artesania, perquè li donin el carnet. Abans era als 5 anys, ja podies demanar de mestra artesana. Ara ja són 10. Has de portar 10 anys ser artesana per obtenir el de mestre artesà. Clar, una cosa que he sentit jo criticar bastant alguns artesans d'aquí d'Eivissa és tota aquella gent que es
diu ser artesana, que no ho és. Suposo que també aquí està part de la teva feina, sí, no? Sí, i hi ha qui es vol renovar el carnet d'artesana per ficar-se a mercats suposadament artesans i després fiquen revenda. I això no està bé. No està bé. No. Si ets artesan, artesana, has de fer artesania. No pots utilitzar el carnet d'artesà, d'artesana, per vendre coses de per tot arreu. Doncs Lola, enhorabona per aquestes nines. Jo les coneixia, ha estat tot un descobriment. I són no, precioses. Les no. Són les Pepes. Les Pepes es diuen. Pepes. I per què Pepes? Perquè a Catalunya la nina és una Pepa. I aquí hi ha moltes Pepes, i diu, pues Pepes. Pues Pepes. Doncs Lola Francisco, moltíssimes gràcies per haver vingut moltes al programa gràcies. I per donar-nos a conèixer aquestes nines precioses. Hem vist hippies, pageses, no sé si fas d'altres tipus. Faig de tot el que són. El... Faig fades, faig fullets, faig de tot el que se m'ocorreix. Catalina. Es podria fer una col·laboració amb algun dissenyador d'Adlib? Estic pensant. Mira, perdona. Poder, sí, no sé si Antolo Crespilla les estava vestint i pensant, però... aquesta li sí, quedaria bé aquest vestit la, en concret. La meva idea, jo tinc una idea de sempre, de un desfile d'Adlib amb una nena, amb una nina a la mà. Clar, o aquí, clar. Així, o amb un bolso, jo què sé. Pues a veure si neix aquí una col·laboració la passarel·la, una nena per allà, o una gran, una dona gran, amb una nina gran, grossa, sí, també bonica. El vestit real i la nina vestida amb igual. Un vestit. És que li faig una emprendada. No? Sí, faig emprendades, passa que no m'ha donat temps de fer, estava de vacances i fa... Nines amb emprendades també, sí, si no t'hi falta tot, detall. Sí, tot, tot. Catalina, feies així amb el cap, potser una possible col·laboració pot sorgir d'aquí? Sí, sí, sí. Ya estoy imaginando a las muñecas amb el tul, no? Desfilando por la pasarela junto con las modelos. Sí, sí. Lola i Catalina, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Núria. I a Carmen i a Tolo els convido a quedar-se per seguir parlant de moda i sobretot d'artesania amb Espardenyes Torres. Estan a punt d'entrar al programa i parlar, com diem, de més moda i de més artesania. No es mouen, que de seguida tornem.